Soc Núria Mora, soc moderadora de la comunitat pràctica de mediació a justícia juvenil. Els mediadors de justícia juvenil som un col·lectiu bastant petit, amb el qual ens coneixem tots, totes, força, i volem dir-vos que dintre de la comunitat estem totes les mediadores i mediadors, hi ha algun? Amb el qual el grup de treball és una representació d'aquesta comunitat, de tot el col·lectiu. La veritat és que aquest any el grup d'entusiastes som 12 persones amb representació de tot el territori, amb la qual estem molt contentes perquè la gent del territori, estem dient, la llei de Tarragona i de Girona, venen a totes les reunions. Jo considero que és un esforç molt lluny per la seva part. Què ens ha funcionat molt bé? Bueno, ens ha funcionat molt bé les reunions presencials per tot el treball que estem fent aquest any. L'any passat vam fer una investigació amb la qual volíem tenir una visió general de l'opinió que tenen els usuaris del nostre servei, del servei que els donem, o sigui, què opinen víctimes i infractors del procés de mediació que han realitzat, i pensàvem que era una cosa bastant més fàcil, però amb la feina ens vam adonar que era una tasca bastant complicada, això de dur a terme una investigació. Amb la qual cosa l'any passat vam poder fer tota la recollida de dades, una mica analitzar les dades, i aquí també estem fent tota una revisió d'aquesta feina per preparar un document, tipus llibre, que acabarem d'elaborar amb la valoració de les conclusions, que és l'objectiu de la nostra jornada. Per què? Perquè com som poquets i ens coneixem molt, volem que les conclusions de tot aquest treball es treballi amb tota la comunitat i no només amb el grup d'entusiastes. Llavors, aprofitem la jornada per fer això. El treball presencial funciona bé perquè aprofitem el treball individual de cadascuna de nosaltres a casa o a la feina o treguis el temps, i la revisió, el debat, tant teòric com pràctic, com d'aspectes molt més concrets, el podem fer totes juntes. El tema de disposar un expert que ens orienta en temes que no treballes cada dia a nivell d'anàlisi estadístic o de com s'organitza una investigació, ens ha ajudat molt a poder tirar endavant el nostre objectiu, i poder disposar dels espais de seminaris del centre d'estudis on, gràcies a les pantalles, podem treballar sobre un únic text totes juntes a la vegada i elaborar en conjunt i fer molt més productives les reunions de treball. Allò que potser s'hauria de millorar, doncs que gairebé més que les aportacions al portal comentem el que estem fent als passadissos, és que ens coneixem molt i és que treballem molt junts. I llavors, clar, les eines del portal sí que estan bé, però suposo que per gent que està més llunyana físicament, nosaltres que estem molt juntets tots. I el que sí que hem valorat és que és important, igual que la rotació de moderador i moderadora, és important que també hi hagi rotació dintre dels entusiastes del grup de treball, per variar d'objectius, per variar de tasques i per renovar idees. I perquè la gent pugui fer aquell pas d'estar més implicat o menys segons la seva disponibilitat personal. Allò que hauríem de millorar més, home, penso que tenint en compte que som una comunitat prou petita, en general tota la comunitat, fomentar més la participació, no només meva, que és la meva responsabilitat, en el blog i en el fòrum aportant moltes més informacions sobre la nostra feina diària i sobre aspectes que ens poden interessar, com congressos, conferències o altres aspectes d'informació o bibliografia, que per ara no s'està fent. Molt bé.